Tenen entre 4 i 13 anys i són els integrants del Club Patí Montesquiu. L'entitat va començar a fer els primers entrenaments l'any passat amb 6 jugadors i aquest any ja compta amb una vintena. Els més petits començaran a competir al comarcal a partir del mes de gener i amb els més grans esperen arribar a acords amb altres clubs per crear un equip. Els petits ja entrarem en comarcal i llavors els grans, el que els he dit a la Junta, que parlin amb el Voltregà i d'allò, a veure si podem ser com una mica de filials d'ells i ens poden deixar algun jugador perquè els nens o les nenes de 13 o 14 anys o 12 que també hi puguin participar aquest any no, però l'any que ve, l'any vinent, hi entrar perquè a 13 i allò ja és federació i llavors és més complicat. El barceloní Joan Vila, que des que es va jubilar viu a Montesquiu, és l'impulsor d'aquest nou club. Exjugador del Barça, el Vilanova, el Mataró, el Cerdanyola i el Premià, compta amb 4 títols mundials, un europeu i diversos títols estatals. També compta amb experiència com a entrenador i creu que l'hoquei necessita continuar creixent. Aquí has de saber patinar físic i després l'estil que representa com si fos una cama d'un futbolista. I és clar, són 3 coses en una. I el patinar costa molt. És difícil, molt difícil, però bueno, per això no hi ha tants jugadors de hockey al món perquè són esports molt difícils, però s'ha de mirar de fer i aquí, que és la cuna i que hem sigut la llavor de tot el món, doncs hem de continuar. Els jugadors del Club Patí Montesquiu entrenen els dimecres i els divendres, 2 hores cada dia, amb l'objectiu de millorar i fer créixer l'entitat. La seva presentació en societat serà a principis de desembre per la Festa Major, quan faran un partit.